Aprendre català mentre practiques esport. Com cada primer dimecres de mes, usuaris i alumnes del Voluntariat per la Llengua del Consorci per la Normalització Lingüística de Badalona s'han trobat aquest matí per posar-ho en pràctica. Avui ho han fet al Parc de la Serralada Litoral. Sota el lema Parla i fes camí, mou-te en català, l'objectiu és practicar la llengua fent salut i coneixent l'entorn natural de la zona. Una activitat que justament avui coincideix amb la celebració del Dia Mundial de l'Activitat Física. Abans de practicar qualsevol esport, el més important és escalfar. Així ho han fet les 27 persones que han participat aquest matí a l'excursió que ha començat a l'entrada del Parc de la Serralada Litoral i que finalitza al castell de Sant Miquel de Montornès. Uns 12 quilòmetres d'itinerari on els participants fan una immersió completa en català. La Rosario Postigo i en Josep Maia són dos dels alumnes que aprofiten aquesta excursió per practicar l'idioma en un àmbit distès. A part de que vinc amb altres amigues, ho passem molt bé perquè caminem, i parlem de tot, el temps ens acompanya de moment. Abans no m'atreveixo a parlar el català i ara cada vegada, no sé, me sento més segura i ho faig més a menudo. Ja entro a les tendes, ja parlo el català. Sempre, tot el company que han vingut, tot parla en català, o sigui, una vegada parla amb un, altra vegada amb un altre i va agafant una mica de tot un poc i molt bé, m'agrada molt. Aquesta activitat va començar fa 3 anys i ja hi han participat més d'un centenar de persones. Es tracta d'una classe intensiva que s'imparteix fora de les aules perquè la gent pugui parlar en grup. Segons els organitzadors, és una activitat que té molt d'èxit i molta repercussió en altres centres. La intenció era fer una activitat diferent, grupal, on tots canviéssim una mica de parella lingüística, parléssim entre nosaltres i introduíssim un vocabulari diferent, no tan urbà, un vocabulari més de muntanya. Comencem a l'octubre fins al juny, que tot s'ha de dir que el juny, com que ja comença a fer més calor, és l'última i com a cloenda fem una caminada nocturna, no és a dir, no ja és amb aquest horari, sinó amb un horari nocturn, i altres centres també una mica han començat a incorporar aquesta activitat. Una qual cosa, estem molt orgullosos de ser pioners en aquesta activitat. Aquesta jornada lúdica i saludable s'emmarca dins d'un seguit de sortides que organitza el voluntariat, tant per l'entorn de la Serralada de Marina com també fent diverses passejades per Sant Adrià de Besòs. A més, permet fomentar la relació i la cohesió social entre voluntaris i aprenents. Fent salut!